La nostra escola ofereix el programa d'estimulació primerenca. Us preguntareu què és això de l'estimulació primerenca. Doncs l'estimulació primerenca serveix per donar bàsicament estímuls al cervell i que es creïn les xarxes necessàries per fer-lo servir. La plasticitat del cervell es dona des dels 0 fins als 6 anys. Per això és molt important oferir tota mena d'estímuls en aquest període. A la nostra escola seguim aquest programa d'estimulació primerenca bàsicament a tres aspectes. L'aspecte musical, el matemàtic i el físic. L'estimulació musical consisteix diàriament en sentir durant 5 minuts 5 tipus de música. Cada música dura un minut. I quan la comencem, nosaltres, la mestra, l'adult que hi ha a l'aula, diu doncs, el nom de la peça i l'autor. Els nens l'escolten durant un minut i canviem. Això els serveix per prendre molt d'atenció, perdre la dispersió i, sobretot, això, estar molt atents. No serveix per saber una pila d'òperes o una pila de músiques. Serveix, bàsicament, per això, per crear xarxes d'atenció, molt necessàries quan hagin d'estudiar, de llegir... Per això és tan bàsic l'estimulació. Després tenim les de matemàtiques, que van conjuntament amb el programa de l'Entusiasmat. L'Entusiasmat és un programa que comença a P3 i continua durant la primària també. Hi ha l'estimulació dels bits, que són els bits matemàtics, que consisteixen en figures geomètriques, números i cossos geomètrics. Cada dia, abans de la sessió, ho passem. Més o menys dura doncs, uns 5 minuts i cada dia passem 10 de cada classe. I seguim després amb la sessió, que més o menys dura una hora, tot a nivell manipulatiu. I després l'últim, que és el programa d'estimulació física, que també dura durant tota la setmana una estoneta, dia a dia, passem l'escala de braquiació. Això ens serveix per poder fer la pinça, per poder estimular molt la psicomotricitat fina i obrir la caixa toràcica per oxigenar bé el cos i sobretot el cervell. Després també fem gateig, arrossegament i coordinació de moviments. Tot això fa que els nostres alumnes, el dia de demà, puguin estar preparats i tinguin els recursos necessaris que els demanarà la societat on viuran.